La pandèmia, una cosa bona que ens ha mostrat, tot i que és difícil de veure-ho així, és com la solidaritat s'ha convertit en el motor de la societat. Abans ja ho era, però ara amb aquesta pandèmia encara s'ha fet més evident, no? I això ho dic perquè, per exemple, en el cas de la Fundació Pere Tarrés, quan va esclatar la pandèmia i el confinament, el mes de març del 2020, al cap d'un mes, molts particulars i empreses, abans que nosaltres expliquéssim quines necessitats ens vam trobar amb els infants i famílies en situació vulnerable que acompanyem, ja es van posar en contacte amb nosaltres preguntant-nos què necessiteu per seguir duent a terme aquesta tasca social i educativa que realitzem durant tot l'any, no? O sigui, per tant, això ens va demostrar que moltes persones i empreses i entitats van prioritzar la necessitat dels altres a la seva en un moment que ens va afectar a tots molt, en major o menor mesura, depèn de la situació personal de cadascú, i això també ens va reconfortar a seguir endavant malgrat les dificultats que ens vam trobar, no? Tots els donatius que nosaltres rebem durant l'any de particulars, entitats, empreses, els destinem als projectes i activitats que realitzem per als infants, joves i famílies en situació vulnerable que acompanyem durant tot l'any, i és evident que sense aquest suport nosaltres no podríem dur a terme aquesta tasca educativa i social. Per això, amb motiu d'aquest Dia de la Solidaritat, volem agrair, tot i que ja ho fem durant l'any, però ara encara més, a tots aquests col·laboradors la seva generositat, compromís, que ens permet doncs, fer aquest treball per garantir la igualtat d'oportunitats.